La multinacional Unilever ha obert les seves portes per mostrar de primera mà la qualitat dels seus productes alimentaris. A través d'un taller culinari, l'empresa ha presentat els seus objectius i el seu compromís nutricional amb els consumidors. Nosaltres en els gelats Frigo tenim uns objectius que estan dintre dels objectius globals de l'empresa de millorar tots els nostres productes des del punt de vista de la salut. Tots els nostres gelats de nens, per exemple, tenen menys de 110 calories per reacció i també tenen molt controlats dos nutrients que estan normalment qüestionats com són els greixos saturats i els sucres. Aquests nutrients estan limitats i a més intentem doncs, substituir el que són sucres en la mesura del possible per fruita, per exemple, i amb noves tecnologies també reduir molt aquests greixos saturats. Els orígens dels ingredients, que en el cas, per exemple, de les fruites, etc., han de ser de base d'origen sostenible, diguéssim. No? Origen sostenible el que t'aporta és un millor sabor, una millor textura també de les fruites, etc., perquè, a més, totes les fruites, com sabem, o sigui, creixen al sol. El sol el que ens dona és diguéssim, concentració diguéssim, de sucres i de textures adients per la creació d'aquests gelats. Des de 2010, Unilever ha aconseguit un perfil nutricional elevat a la majoria dels seus productes, tot gràcies a un pla d'objectius que preveu millores fins l'any 2020.